Quan Sant Francesc d'Assís va lliurar la seva vida per primera vegada a Déu. L'Església cristiana era una eternitat molt rica. Dedica la seva vida a Crist de la manera tradicional. En aquest moment li hauria permès a viure amb força comoditat. En canvi, Sant Francesc va triar prendre l'Evangeli literalment i va portar una vida de pobresa en el nom del Senyor. Al determinar el que era correcte per la seva pròpia relació amb Déu, Sant Francesc va inspirar a altres i va difondre la paraula per tot el món. Podem prendre l'esperit de pobresa de Sant Francesc i posar-lo en la nostra vida diària en el món consumista.